Bon dia, Paidella. Us deixo l'eina que us vull presentar, que és de Google i serveix per crear un podcast de dues persones que es parlen entre elles per resumir material que vosaltres pengeu. Crec que pot ser una bona eina per treballar una mica l'escolta i transformar el material digital en àudio, que també està bé i es pot adaptar. És una eina de Google. Vosaltres entreu a l'explorador i us ho poso aquí. És Notebook LM. Així, tal com es veu a la pantalla, Notebook LM. Entreu a l'eina, prueba Notebook. I segurament t'hauràs de registrar amb la compte del col·le, ho pots fer perfectament. I aquesta és la pantalla inicial on has de crear un nou material, el botó crear. I aquí has de pujar les diferents fonts que puguis tenir. Com veieu, podem seleccionar aquí arxius de PDF, d'àudio, també li podem donar enllaços, vídeos de YouTube, diferent tipus de material, i ell el que ho farà és resumir-ho. Resumir-ho en àudio. En aquest cas, jo tinc un material de la Unió Europea que es treballa en entorn social i territorial, que és un material creat per mi, on explica els principals ítems de la Unió Europea i el que treballem a classe. I una vegada li puges, que poden ser diversos materials o pot ser diverses fonts. Llavors, aquí, a l'apartat de la dreta, et diu conversació en profunditat. Tu li dones a personalitzar i aquí és important perquè l'eina està en fase beta, que li diuen, així d'inici. Llavors, a l'àudio només el treu en anglès si no li indiques el contrari. Com qualsevol IA, el que has de fer és donar-li context amb les frases. Jo en aquest cas li explicaré que és important que el audio del podcast sea en español d'Espanya, perquè així l'àudio serà en castellà. I després li explico el tipus d'alumnat que puc tenir o les condicions que tu li vulguis donar en quant a llargada, en quant a complexitat del diàleg o adaptació del diàleg. Jo li dic que és un podcast para alumnos de PFI de auxiliar de administrativo. Li puc donar l'edat o el que vulgueu. Que tienen discapacidad intelectual. Los diálogos sencillos y amenos con vocabulario simple. Li podem dir moltes coses, però per fer el resum li dones a generar i aquí s'ha d'esperar uns minutets fins que t'ho genera. Bé, han passat més o menys uns 3 minuts i ja tenim el resultat. Us poso una mostra perquè veieu què fa. Hola, listos para una nueva aventura. Hoy nos vamos a sumergir en la Unión Europea. Uf, la Unión Europea. Pero tranquilos, Tranquilos, que no cunda el pánico, que vamos a hacerlo de forma fácil y sencilla. para que todos la entendamos a la perfección. Sobre todo para aquellos que estáis aprendiendo administración. Exacto. La Unión Europea puede parecer un lío a simple vista, Ya. con tantos países y normas. Anda, pero vamos a ir paso a paso, Eso es. para que la veáis clarita. Imaginaos que sois un grupo de amigos, Ajá, que decidís uniros para ayudaros entre vosotros. me gusta. Como un equipo. Exacto. Aquí veieu la demostració. Aquesta eina també té altres vessants, com que et pot fer una guia d'estudi, un resum, preguntes relacionades amb el material que li has pujat i algunes coses que també són interessants, però més o menys aquí és el resum. Gràcies.